I aquí sempre ens agrada inspirar-nos, primer amb les ments inquietes i també amb recomanacions de tipus cultural. Avui us farem una recomanació cultural que en definitiva és una referència positiva que ens inspira. Un llibre, acaba de sortir un llibre de la Mónica Esgueva, es titula 10 claves para alcanzar tus sueños. Aplica el coaching en tu vida. Zenit Ediciones. De què va aquest llibre? Doncs ella és una dona molt experta, la Mónica Esgueva és una coach molt important, molt prestigiosa, i ha comprovat que la psique de les persones, la nostra psique, la nostra ment, queda marcada per les petjades de cada esdeveniment de la vida. I normalment aquestes empremtes, per bé o per mal, acaben influint en el desenvolupament individual de tots nosaltres com a éssers humans. La Mónica Esgueva diu que aquestes marques tenen les seves conseqüències, encara que no siguem del tot conscients o no totes les vegades que cal. Jo crec que aquest llibre ens ajudarà a tots a curar algunes cicatrius que ens impedeixen desenvolupar-nos i desenvolupar tot el nostre potencial. 10 claus per assolir els teus somnis és un llibre que ens guia a trobar la nostra força interior i a viure en plenitud i trobar allò tan bonic i tan fantàstic i tan recomanable que és l'equilibri personal. Absolutament recomanable. Mónica Esgueva, 10 claves para alcanzar tus sueños, aplica el coaching en tu vida, Zenit Ediciones. Aquest llibre ens inspira, com ens inspiren les ments inquietes que avui protagonitzen el Club 21.